El PSC de Tarragona té clar que el parc d'habitatges socials a la ciutat s'ha d'ampliar a través de la nova construcció. Aquesta és una de les principals propostes que llencen els socialistes en matèria de serveis socials. La candidatura encapçalada per Rubén Viñuales discrepa de la política d'habitatge de la CUP en el darrer mandat i creu fermament que l'oferta de lloguer social ha d'augmentar i que ho ha de fer especialment el PP10, un pla especial entre Campclar i Bonavista, a tocar de l'anella mediterrània, que apunten hauria d'acollir 500.000 de nous pisos destinats a aquests usos. PP10, amb 440 vivendes de protecció oficial, que el govern de Ricomà volia aturar. Ho va dir públicament, volia aturar el PP10. I aquest PP10, que ara es fan fotos i sembla que sigui idea d'ells, el que implica són més de 440 vivendes de protecció oficial. Però és que, a més, actualment tenim terrenys municipals amb llicència de construcció que si demà volem podem començar a construir, però no ho fan. El PSC també proposa fer el casal permanent de l'autisme a l'antic laboratori de Campclar, un edifici al capdamunt de la Rambla de Ponent i propietat de la Generalitat, que es troba en desús des de fa molts anys. Els socialistes asseguren que esgotaran tot el pressupost de serveis socials, un fet que, diuen, no s'ha fet durant el darrer mandat.